Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. L'últim ple a la Ràpita no va estar exempt de polèmica. El motiu principal va ser la pujada d'impostos per part de l'actual govern encapçalat pel socialista Xavier Reverter, criticada per Esquerra i també pel regidor de Més Ràpita, Pedro Hernández. En aquest sentit, Hernández també va advertir que durant els anteriors mandats republicans no s'hauria fet pagar l'IBI de determinades instal·lacions, deixant de recaptar anualment més de 700.000 euros, segons va concretar després el mateix alcalde. El regidor d'Hisenda, Marc Brunet, explica que base els va posar al corrent d'aquestes irregularitats. Hi ha deutes d'IBI i llavors ja ens exposen una irregularitat en espais municipals cedits a empreses privades, que en quan se cedeix un espai municipal, l'empresa que té la concessió d'aquest espai ha de fer-se càrrec dels tributs i dels impostos, en ells l'IBI, i llavors ens trobem que hi ha determinades empreses que no ho fan així. A més, Brunet alerta que només hi ha inscrites al cadastre entre un 20 i un 30% de les instal·lacions de la zona portuària. Calculem que tenim catastrat potser entre un 20 i un 30% del que realment existeix en l'actualitat. És a dir, el parc de Garbí és com si fos un solar buit, com si no hi hagués cap tipus d'edificació. Ens trobem que, que tota la plaça 1 d'octubre, en els seus respectius pavellons, bulevard comercial, diferents negocis que hi ha allí, ni existeixen. La cofradia de pescadors existeix, una cofradia dels anys 70. La Marina, evidentment, no existeix. El regidor d'Hisenda afirma que la Direcció General del Cadastre hauria advertit l'anterior govern d'Esquerra d'aquestes irregularitats, però no es va resoldre. L'actual govern ha realitzat un inventari dels espais no inclosos al cadastre per tal de regularitzar la situació. Cadastre mos va dir que li passéssim un inventari de totes les coses que existeixen actualment al municipi, i llavors ells passarien a base la valoració de tots gestors de totes aquestes propietats, i llavors base passaria a la regularització i liquidació de l'any en vigor els tres últims anys. Brunet no ha volgut parlar de xifres, però assegura que l'Ajuntament de la Ràpita ha deixat d'ingressar per l'IBI un import molt elevat per aquestes irregularitats.